Els àpats i les parts del dia. El matí. El matí va de 6 a 12 i comença quan puja el sol. El migdia. El migdia és de 12 a 3. La tarda. La tarda és de 3 a 7. El vespre. El vespre és de 8 a 10 i correspon al moment en què baixa o marxa el sol. La nit, de 10 a 12. La matinada. La matinada va de 12 a 6, és a dir, sempre és a partir de les 12. Els àpats. En català, aquesta acció sempre és menjar, però tenim altres paraules? Al matí, el que fem és esmorzar. Al migdia, el que fem és dinar. A la tarda, el que fem és berenar. Al vespre, el que fem es diu sopar.